Avui és Sant Josep i, com marca la tradició, nosaltres preparem la crema catalana de l'àvia Francisca. Per fer-la necessitarem mig litre de llet, 4 ous ben frescos, 125 grams de sucre, la pell d'una llimona, un canó de canyella i 20 grams de midó o maizena. Comencem barrejant el midó amb una mica de llet freda, barregem bé i reservem. La resta de la llet la posem a escalfar juntament amb la pell de la llimona i el canó de canyella i abans de que comenci a bullir parem el foc i reservem. En un segon cassó posem els 4 rovells i el sucre. Les clares no els fem servir per aquesta recepta. Ho barregem bé fins que ens quedi una mescla homogènia i ja hi podrem afegir la llet que teníem reservada. Sense deixar de remenar, afegim la barreja del midó i anem escalfant fins que es quedi ben espessa, procurant que no arrenqui el bull. I ja la tenim. Ara només ens cal retirar la pell de la llimona i els trossos de canyella i repartir-la en els llocs on la vulguem servir. Podem fer-ho amb una plàtera gran o amb racions individuals en els mateixos plats de postres o amb cassoletes de fang. Hi ha qui li agrada menjar-se-la tal qual o qui la prefereix cremada. En cas de voler-la cremada ho hem de fer-ho just al moment de servir-la. Espolsem una bona quantitat de sucre pel damunt de la crema i amb l'ajuda d'un bufador o una pala de ferro roent anem cremant tot el sucre. L'àvia Francisca, per Sant Josep, cada any ens feia aquesta crema. I nosaltres també continuem la tradició, recordant any darrere any que era una gran cuinera. Esperem que us hagi agradat. Si és així, no oblideu donar-nos un like i subscriviu-vos, així rebreu les noves receptes.